quan un client ens demana un llibre, sabem que per a ell és molt especial i ens posem a buscar-lo on sigui. A Personal Book ens agrada que el llibre circuli de mà en mà, escampar la cultura i fer-ho de forma respectuosa amb el medi ambient. No hi ha un llibre igual a cap altre, com les persones, cadascú té la seva història. Per tot això, ens agrada considerar-nos especialistes en els llibres dels nostres clients.